Hola, bona tarda a tothom i benvinguts a la biblioteca. Avui estem a la biblioteca per presentar el llibre que es va editar a final d'any passat amb motiu del centenari de la Boca de Catalunya, d'acord? Que és aquest llibre i que va realitzar el Rafael Vallbona, que avui tenim a nosaltres. El Rafael Vallbona és escriptor i periodista i a banda d'escriure bastanta novel·la tant per adults com a públic com per a públic juvenil, he escrit diferents llibres relacionats amb el món del ciclisme, d'acord? Tant en la seva vessant de BTT com en la seva vessant de carretera. He escrit algun llibre de rutes de ciclisme pels Alps, pels Dolomites, bàsicament d'excursions. Llibres que tenim aquí exposats i que al final de la sessió, si algú està interessat a comprar, doncs tot això ho farem al final de la sessió. I bueno, aquesta presentació consideràvem que era rellevant i important portar-la a Vilanova, però vam pensar que seria adient complementar-la amb el que és una miqueta la història de la Boca de Catalunya, Vilanova de la Geltrú. Per aquest motiu, juntament amb el Rafael, comptem amb la presència del Lluís Pasqual, que va estar president de la Unió Ciclista Vilanova entre l'any 78 i el 82, i president fundador, i també és membre de la Unió Esportiva Sants, que és l'associació que fins fa poc organitzava la Volta a Catalunya. I que ara en una primera part ens farà una presentació del que ha estat aquesta història de la Volta a Vilanova i quin ha estat el protagonisme dels vilanovins a la Volta a Catalunya. I per això també tenim la participació, com no podia ser d'una altra manera, del Vicenç Iturat, que bueno, per tots conegut, i que té un extens protagonisme dins del que és la Volta a Catalunya i dins del que és el ciclisme professional, a nivell de rellevància i de relació amb Vilanova de la Geltrú. I, bueno, en principi, sense més dilació ja, passarem al que és propiament la presentació i donarem la paraula al Lluís Pasqual, que en aquesta primera part farà el que és la presentació de la part més vilanovina. Això anirà acompanyat d'un PowerPoint que anirem veient diferents imatges relacionades amb el que ell comentarà. D'acord? Merci. Sí. Jo no sóc ni historiador, ni sóc orador, només que sóc un aficionat al ciclisme com sou vosaltres, i pels records que jo tinc, per les dades que jo tenia a casa i per les dades que he anat buscant, us he fet aquesta petita història de la Volta a Catalunya a Vilanova. L'he dividit en dues parts, el que deia el Cisco, una, els vilanovins a la Volta a Catalunya, i l'altra, pues, la Volta, en quant a etapes de la Volta. Llavors, seria perquè l'any 1911, que és quan es va fer la primera Volta, ja va passar per Vilanova la Volta a Catalunya. I es va establir un control de pas. Això era el dia de Reis de l'any 1911 i passàvem els corredors aquí a dos quarts de vuit del dematí. A dos quarts de vuit del dematí del mes de gener podeu comptar el fred que devia fer i també compteu el poc i claror que devia haver-hi per les carreteres. Passava les costes, en fi. Llavors aquesta etapa va arribar a Tarragona, va guanyar el Sebastià Masdeu, que va ser final vencedor d'aquella Volta a Catalunya, i la Volta a Catalunya en aquell moment tenia tres etapes, Barcelona-Tarragona, Tarragona-Lleida i Lleida-Barcelona una altra vegada. Aviam, volíem fer les quatre províncies, les quatre capitals de província, però no hi havia carreteres que enllacessin de Tarragona per la Lleida amb Girona. Per tant, de Lleida es va anar directament cap a l'altra vegada a Barcelona. I es va acabar la Volta guanyant-la en tot el moment. Aviam, llavors sí que tenim com a primer final d'etapa de la Volta a Catalunya l'any 1949. L'any 1949 es aconsegueix aquesta etapa de la Volta a Catalunya perquè les autoritats d'aquell moment i després unes aportacions que van haver-hi bastant importants dels establiments industrials, en fi, tot Vilanova es va portar perquè es fes aquella etapa de la Volta a Catalunya. I ja a l'Àngel Benón, que el veieu aquí, que això és la gent, que era foto anterior, que era allà el viratge de esforç de venien de Tortosa, va arribar destacat. La meta es feia a la que era plaça Blai Ferran, la Corbilla, la Rambla Tortosa i la Rambla principal. El davall del dia de la Mercè. I llavors era fi d'etapa a Barcelona i va guanyar, la volta aquella va guanyar el Roda.
aquesta volta diem que adoptava Vicenç, però després quan parlem dels corredors ja, ho he canviat. També és la primera que volia, sí. Llavors, la Junta de l'Agrupació Ciclista de Vilanova presidia el Joaquim Montell. Va, ens anem a l'any 51, que torna a ser final. Aquest any 49 se li dona a la Vilanova, se li dona el Premi de la Millor a Camp. L'any 48 se li havia donat, que no va ser final Camp, l'any 48 se li havia donat el Premi al Millor Pas, el Millor Control. I el 49 se li dona el Premi, una placa, de Millor Final d'etapa. L'any 50 es torna a fer una altra etapa, que era la segona, com a dir que era un corredor de Montjuïc, i venia de Barcelona, i va arribar aquí a l'etapa, va guanyar el Loya Hertz, que va guanyar, no és el de les ulleres, és l'altre, eh? I va guanyar el Loya Hertz amb un sprint, i anava a l'Oblos, el Ketelet i el Landerica. Aquella volta la va guanyar el Gelabert. Es pot veure que tinc en punts, perquè com que són tantes dades, pues, la memòria de vegades és mal aconseguida. L'any 51 tornem a tindre la volta a Catalunya, aquell any venia de Lleida. I des de Vilafranca es van escapar a la muntanya i a l'Hernán de Rubí. I bueno, van haver-hi els seus mesos i els mesos, que si porto un cap, si no porto un cap, que se traieu, que si no traieu. I al final, diuen, les cròniques expliquen que Llargo li va dir a la muntanya, tu tira, que com a mínim farà segon. No, o sigui que i van arribar aquí tots dos descapats. Amb aquella volta es va donar la desgràcia que l'etapa que arribava a les Escaldes i al passar per Pla de Sant Tils va haver un accident d'un corredor, company del Vicenç Durat, que era l'Emilio Martí, que va picar contra una furgoneta. Ell i un altre italià, un italià que es deia Rossi, i va haver la fatalitat que l'Emilio Martí va morir al cap de poc. I llavors el Vicenç va tindre que retirar-se d'aquella volta a Catalunya junt amb els altres companys del Terrassa. Però si un cas no podia tornar a parlar. L'any 52 tornem a tindre al final cap a la volta de Catalunya. Com veieu, són 49, 50, 51 i 52, tres seguits. Aquest any 52 coincidia amb el 50 aniversari de l'establiment de la Pirelli i Vilanova. I el dia abans de l'arribada dels corredors va haver-hi una gran concentració d'autocars de treballadors de la Pirelli que van celebrar aquest aniversari. Es va juntar els que van quedar a cara del dia de mar i a la volta i a l'altra. Llavors, amb la volta de la Pirelli va donar una prima de 5.000 pessetes l'any 52, pel primer de la tarda, que se la van dur al Gelabert. Després de 3 anys també de no haver-hi final d'etapa, tenim que l'Agrupació Ciclista de Vilanova ja ha canviat de president i llavors ho és el Llorenç Lluc, que si no sabeu qui és, era l'amo de la llibreria Llorenç. Aquesta etapa la guanya, venien de Reus, la guanya el Botella. I la fàbrica Marquès també dona una prima de 1.500 pessetes. No arriba a les 5.000, però dona 500 pessetes. I també se li dona al vencedor una copa donada per la Martini Rossi, una copa que havia estat exposada a la Rambla, en un establiment de la Rambla, i, en fi, se li dona aquest primer premi. Ara, vull dir-vos, i l'any 55, sí, vull dir-vos que aquell locutor que anunciava ja venen els corredors i despeja la calzada, era aquest senyor que està aquí davant. Aquest senyor, que veus, aixeca la vaca, curant. Aquest senyor era. Llavors, a la tarda, es fa una etapa a l'autòdrom de Terramar. L'autòdrom de Terramar, per anar-hi, es posen a disposició del que vulgués anar uns autocarts posats per l'empresa Germans Olivella, o sigui, els Bertrets, que per un preu assequible sortien de la rampa d'exposició i anaven a l'autòdrom, perquè aquell que no tenia mitjans de comunicació, diguéssim. Llavors, en aquella etapa, guanya un Belga que era el viatger. L'any anterior, l'any 54, ja s'havia fet una etapa a la volta a Catalunya, a l'autòdrom. I en aquella etapa, el Llorat va fer el segon. L'etapa del 54 va fer el segon. No va pagar el complet. O sigui, dos anys seguits, final d'etapa a la volta a Catalunya, a l'autòdrom, una sortint de Sitges, l'altra sortint de Vilanova. Llavors, tornem a passar molts anys sense volta a Catalunya. Passem 27. 27 anys. Del 55 fins al 82 el tornem a tindre al final d'etapa a la volta a Catalunya. I, per iniciativa de la Unió Ciclista de Vilanova, el Sants dona una etapa de la volta a Catalunya a Vilanova. Hi ha una gran... Aquesta us ho puc parlar molt bé perquè ho hi vaig veure bastant involucrat. També col·laboració de comerços, col·laboració de l'Ajuntament, col·laboració d'aficionats, en fi, vull dir...
va ser un èxit clamorós l'ajuda que va haver-hi. Aquella etapa es va fer al final d'etapa el carrer Josep Corleu, si se'n recordeu, que molts de vosaltres se'n veuen recordar, però us estic explicant segur que molts de vosaltres ja ho sabeu. Així us ho dic, tot de corredissa i d'aquesta manera potser es recordarà més. Va haver un primer pas per la meta. Es va pujar a l'aigua, es va baixar a la rampa principal, hi havia de gent a tope, es va tornar a anar per la rampa de Ventosa, cap al carrer Unió, Sant Pere de Ribes, Sitges, i l'arribada va ser l'altra vegada, el carrer Josep Corleu. La gent que hi havia a la rampa es va desplaçar al carrer Josep Corleu a veure la carrera. I bé, era, aquí veieu l'esprint o el pre-esprint, que el guanya el Pelmer, el Peters, de l'equip Parasonic. Aquesta tarda era, es va posar el líder d'aquell dia, el Pedro Muñoz, i l'endemà, per la contrarrellotge que hi havia, Cambrils, la carrera la guanya definitivament el Roberto Fernández. Tornem a passar uns anys sense de volta, fins llavors anem l'any 99, que és, com tots recordareu, una etapa bastant tràgica, sobretot per Vilanova, que és quan és l'accident que es mata el Sant Roc. A la platja, i tots també se n'han recordeu, tots haureu vist les imatges de veure a la televisió, les imatges d'aquell accident, i en fi, eres per oblidar. L'endemà vas fer una etapa simbòlica de Barcelona, de Vilanova a Barcelona, neutralitzada i sense més transcendència. En el següent, l'any 2000, es torna a fer un final d'etapa, una mica com a desgreuge del que havia passat l'any anterior. Llavors es canvia el lloc de l'arribada i es fa més amunt de l'escala del Pirelli. Allà hi havia la fàbrica de Mèxica. Avui el Consell Comarcal o... Bé, avui algú d'aquí que ho coneixi. Aquella volta, aquella etapa la guanya el Zabel, i la general és pel Xava Jiménez. Com veieu, tots els vencedors d'etapa de Vilanova han sigut gent que després, o sigui, han tingut, després i mateixament han tingut un nom. El Gela Verde, el Botín, el Bernardo Luis, el Zabel. Tots han sigut gent de molta renom. Per què? Perquè la volta portava gent de renom. Bé, de voltes d'etapes no hem tingut cap més. L'any passat, bé, aquest any semblava que no tenia que haver-hi una, però el dilluns passat el president de la volta ens va dir que hi havia un intent que l'any que ve pugui ser final d'etapa a Vilanova. Esperem que així s'aconsegueixi. Sí que he de dir, aquesta és la fotografia, que quan es va inaugurar la Rambla, el dia 27 de la Rambla, aquella remodelació que es va fer de la Rambla, el 27 de març de l'any 10, l'any de l'any, sí, dic bé, l'any 2010, es va fer una meta volant amb aquesta cruïlla on tenia sigut les finals d'etapa de les anteriors voltes, les anteriors del 50, 49, 41, i es va rebre una carta de l'organització de la volta, o sigui, de la Unió Esportiva de Sants, dient que els àrbitres, els comissaris tècnics, havien fet ressaltar que mai havien vist en una meta volant tanta gent. En una meta final, va, tanta gent, no. És aquesta la carta, segurament, exacte. Llavors, tinc que dir que va haver molta col·laboració de molts voluntaris, molta gent de la Unió Ciclista Vilanova, va anar de voluntaris amb les cruïlles, del carrer Correu, en fi, totes aquestes cruïlles que travessaven la Rambla de Mosa. I en quant a Vilanova i etapes, això és tot, que ja és prou. Es diu que si més llarg, això dura fins demà. Llavors, si he volgut fer, a continuació, si em permeteu, és la participació de vilanovins a la Volta a Catalunya. De vilanovins a la Volta a Catalunya tenim, no diria molts, però bé, rellevants, això sí. El 1913, la seva tercera edició, acull un vilanoví que tot i ser fill de Vilanova, després va residir molts anys a Vilanova, que era la Metèria Joaquín Anson, que suposo que algú també, si no conegut amb ell, que no l'ha conegut segurament, fins a l'edat, ben conegut el seu fill i familiars d'ell. Després va classificar cinquè a la General, també tenia tres etapes, la volta aquella a Catalunya, va fer el segon amb una etapa i tercer amb una altra.
Llavors la volta era Barcelona-Tarragona, Tarragona-Lleida i Lleida per Manresa, Terrassa i Vilanova i Barcelona. Aquest va ser el primer, i la Vilanoví, el resident de Vilanova, que va fer una volta.